I ara escoltem, escoltem això. És el silenci. És el silenci. No, ara, a veure, aquí no ens hem posat d'acord. Fora aquesta... A veure, el nostre realitzador tècnic. Avui aquí toquem tantes tecles. Hem dit que començàvem amb silenci. Doncs comencem amb silenci. Volem donar valor al silenci. Perquè avui l'Albert Jordà ens presenta la grandesa d'un silenci. Adrià Recasens, bona tarda. Bona tarda, haurem d'ensejar això, eh? No, sí, avui no, massa gent. Quan hi ha tanta gent, les coses no, el missatge no acaba d'arribar a tot arreu. Escolta, la grandesa d'un silenci, que és el disc, el cinquè disc de l'Albert Jordà, que em penso que el teniu ja als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Doncs sí, el tenim ja en els nostres estudis. Albert, bona tarda. Bona tarda a tothom. Aquesta grandesa del silenci, que ara fèiem esment amb aquest joc per començar l'entrevista, que és com es titula aquest cinquè i nou disc que avui ens vens a presentar. A què es deu aquest títol? Què és el que vols fomentar i donar a conèixer amb això? Bé, d'alguna manera estem vivint temps sorollosos, temps de molt de ritme, de molta gent, que tot va molt de pressa i diguem-ne que aquest disc convida a fer una aturada i mirar-nos i amb calma buscar espais de solitud i d'alguna manera ja buscar aquests moments que tant enyorem de quan, potser quan era anys enrere, no? Quan no hi havia ni xarxes socials ni tot això, no? I d'alguna manera és un convit a parar, no? Allò, diguem, parem màquines i mirem-nos com estem o simplement gaudir del silenci, que també s'agraeix. Ara parlaves... No en gaudim prou del silenci, Albert? Ara, per exemple, nosaltres hem tingut aquesta mena d'enredada en què ens hem posat nosaltres, eh? Ha sigut un silenci... Tots solets, però no el contemplem gaire, el silenci, en el nostre dia a dia? Fins i tot ara, vull dir, normal, eh? El nostre realitzador tècnic ha pensat, ostres, no és radiofònic, això ara de començar amb un silenci, no ens hem explicat ben tampoc nosaltres, eh? Realment és una mala fórmula per la ràdio, això està clar. Sí, però el contemplem poc, el silenci, en les nostres vides? Jo crec que sí. D'alguna manera també es pot dir silenci, es pot dir calma, es pot dir anem a escoltar la naturalesa, no? Anem a escoltar els rius, anem a escoltar el mar. Jo crec que el silenci és el sinònim a totes aquestes coses, no? El que deia abans, no? De parar el temps i posar-nos una mica tornar al punt del quilòmetre zero, o sigui, de punt de sortida, no? I tornar a començar, perquè realment penso que hem de frenar-nos una mica, perquè ja veus que el pati arreu del món està molt, molt asseverat. Ara parlaves d'anys enrere, no? Si et sembla, abans de continuar i parlar d'aquest nou treball, fem aquest salt en el temps i explica'ns qui és Albert Jordà i quan es va iniciar en aquest món de la música. Va, vaig iniciar en el món de la música fa molts anys. I ara adolescent, quan vaig començar a estudiar i tot això, a piano, una mica la guitarra, pel meu compte, i vaig debutar en un grup de les comarques de Tarragona que es deia Sarau Nocturn, i tocava els teclats i en aquella època del boom del rock català, no? Això era l'any 91, 92, i després no va arribar fins a l'any 2000 o així que vaig muntar un grup de pop rock que es deia Papa Noés i vam gravar un parell de discos i vam fer moltes coses i va ser, doncs, ara just fa 10 anys que vaig emprendre la carrera en solitari que m'ha dut a portar a gravar 5 discos i el cinquè que el presentem aquí. Què diries que té la música que t'hagi atrapat i t'hagi fet de cantar per aquest món i no un altre? La música ho té tot. És el que ens fa, bueno, el que em fa moure, em fa, és, per mi és el que representa fora de les persones que més estimo, pues el lloc que em commou, el que em fa aixecar pel matí. O sigui, la música sempre està al cap, està al cor, està en el nostre dia a dia. Per mi és... Moltes vegades m'he plantejat de penjar la guitarra i, jo què sé, fer una altra cosa, no? Però no pots, no... Sempre hi ha alguna excusa. Estàs atrapat. Sí, és un...
És una droga que difícilment la pots deixar perquè realment t'he atrapat, però és una droga bona, m'agrada i m'agrada compartir-la. Clar, la setmana passada, per exemple, tenim un artista novell que comença a tastar, no?, el món de la música. Tu, després de tants anys, pots dir que és complicat, sobretot, aguantar-se, persistir. Bueno, jo crec que la clau és fer el que t'agrada. Jo, per exemple, si hagués de basar-me en els èxits a nivell, el que es diu èxit, el que es diu triomfar a l'exterior i tal, doncs està clar que això no continuaria, no? Evidentment. L'èxit està en un mateix, no? En el que fa, amb el que creu que fa i que ho faci d'acord, no? I jo, per exemple, doncs, tot el que he fet, totes les cançons que he fet, tots els discos que he gravat, tots els concerts, em sento molt orgullós i molt content del que he fet i amb això ja em sento més que satisfet, no? Albert, ha estat saber que avui ens acompanyaries en aquest tram de programa i que el nostre company, en David Fernández, de la Nova Ràdio, que cada dia ens presenta una banda sonora per viatjar pel territori, ja va començar a fer mans i mànigues per mirar de poder introduir-nos en aquest cinquè treball que avui ens presentes, però de la manera com ho vas fer fa 10 anys, de la manera com te vas presentar al públic. I de fet ha estat d'aquesta manera que hem pogut escoltar diversos dels teus temes del primer disc fins fa una estoneta, fa ara just una horeta que hem pogut escoltar Mal temps sobre la mar, per no dir res, hem tingut també Sorra i vent, i en David Fernández ens ha demanat, ha dit, jo aquí vull entrar també, vull passar per la porta del carrer Major, però des de Reus, mirada també de dir la meva, i el tenim aquí a l'altre costat. Vull dir, el podem deixar entrar o què? I tant. Sí? El David Fernández. David Fernández. Digues. El David Fernández sempre és ben bon convidat. Doncs David Fernández, endavant, eh? Vull dir, ens l'has presentat tu, per tant, és de justícia que puguis també dir la teva en aquesta entrevista. Hola, Albert. Què tal? Com David, com estàs? Com anem? Doncs aquí estem. Fotent canya una altra vegada. Bueno, ja ho veiem. A mi em fa molta gràcia això de que deia ara l'Albert de que no sap penjar la guitarra. Jo no me l'imaginaria l'Albert sense la guitarra i sense composar música. És d'aquells que abans ho dèiem, s'ha fet un estudi a casa, la Guarida Produccions, i jo me l'imagino com que d'aquells que deu estar barrinant constantment, Albert? Tant com constantment no, però cada 3 dies un, sí, segur, que li estic donant toms i sempre estic pensant en fer alguna, sí, pensant, no, de fer alguna cosa nova, no? Un altre dia ho penjaria tot i ho engegaria a rodar i l'altre simplement no hi penso. Han canviat molt les coses, no? Des d'aquell Mal temps sobre la mar, un disc on reflectia molt bé el moment pel qual passaves. Ara sembla, doncs, que potser l'Albert ha trobat un moment més de calma, més de pau, més de tranquil·litat, més de silenci o què? Després d'aquella tempesta, d'aquell mal temps sobre la mar. Bueno, la tempesta venia jo amb la tempesta. Jo crec que l'onada me va deixar tirat a la platja. I a partir d'aquell disc vaig començar tot un periple de cançons, de discos, de concerts, de conèixer gent i tota una vida que m'ha canviat en 10 anys, pràcticament. I també amb la tranquil·litat de saber, doncs, què és el que s'hi dona a nivell del panorama musical en català, no? Diguéssim que amb Papa Noes, doncs, vas aconseguir situar-te a primera línia, amb concerts destacats, amb entrevistes destacades, amb una promoció, doncs, que no té res a envejar les de qualsevol altre grup. Suposo, doncs, que ets molt conscient del panorama musical que hi ha actualment i de quin forat ocupa l'Albert Jordà, no? No sé quin forat ocupo, però sí, ara mateix de quan l'època de Papà Noel, no, tu ho saps molt bé, fins ara el panorama que hi ha ara ha canviat molt. Hi ha una oferta de grups, artistes, cantants, és brutal, no? La quantitat de gent que hi ha ara bona. I el que passa és que, bueno, també continua sent molt difícil, doncs, obrir-se pas, no? Ja sigui en actuacions aquí a Tarragona, per exemple, també estem patint bastant aquest tema. Vull dir que és una cosa que tenim una assignatura pendent que amb els anys no canvia, no segueix, no? Afortunadament els músics anem aprenent, anem millorant,
però hi ha coses, assignatures pendents per part d'institucions que, no, que sembla que no milloren. Albert, sempre que parlem de l'Albert Jordà i dels Papa Noés, parlem de músics pioners. No sé si et consideres pioner, no. Perquè en aquell moment, no, saps que quan vau sortir amb Papa Noés, doncs era de les poques formacions que feia una cosa més arriscada en el panorama musical en català. Anys més tard doncs, va haver aquest esclat, no, de formacions de pop independent cantant en la nostra llengua, però en aquell moment estàveu bastant sols. Bueno, la veritat és que sempre jo vaig creure que la música que s'entén com a alternativa, pop, etc., rock, es pot fer en l'idioma que tu vulguis, no? En el nostre cas en català, no? I ho vaig creure des de seguida, no? En aquella època, els grups encara d'aquí encara cantaven en anglès i no sé quines intencions tenien. Jo l'única intenció que tenia era fer aquella música, però amb la meva llengua. I potser ens vam... Hi havia altres grups també que ho estaven fent, però potser ens vam avançar una mica massa, no? I ara és una cosa absolutament normal que s'agraeix que sigui normal, perquè és que és el que ha de ser, una cosa de lo més natural possible. Albert, què és el que escoltarem a La grandesa d'un silenci? S'ha fet gran l'Albert Jordà després de 10 anys? Abans el David ens explicava també que fins i tot t'havies atrevit a fer entrar la teva canalla a l'estudi, que hi posessin veu. Sí, sí, sí. Bueno, és realment... no sé si m'he fet gran, o sigui, m'estic fent gran, i com se fa gran tothom, no? I anem aprenent formes de fer i de navegar, no? En aquest disc, sí, he col·laborat amb les veus de les dues filles meves. Una està aquí a l'estudi. Una està a l'estudi, ha vingut acompanyat. I bé, és, no deixen de ser unes veus, un so, una veu que realment entén el que està passant també a casa, no? I ho estan vivint i també és una forma en part d'aquest blanc silenciós que canten amb la cançó, no? Que és una recerca d'aquests moments de pau i tranquil·litat. En el transcurs d'aquests anys també et vas llançar a muntar la teva pròpia productora, no? Com es viu aquesta vessant de passar de cantant també a produir altres artistes? Bé, la meva passió pels estudis de gravació, gravar els aparells, tot aquests, la interioritat dels estudis de gravació sempre m'ha apassionat. He anat aprenent molt durant els anys i això em va fer inclús estudiar per a tècnic de so i per mi mateix, no per anar a fer de tècnic por ahí, no? Simplement per mi mateix. No? Llavors vaig obrir un local i venien grups d'aquí a Tarragona a gravar o altres artistes que venien de fora, i sobretot per gravar-me a mi mateix, no? Ara he reduït una mica l'estudi, el home studio, però bueno, continuo fent feines. La veritat és que et dona un surt del teu jo, no? D'aquell Albert Jordà artista, diguem-ne, no? I te'n vas una mica a un carrer paral·lel i vius la música d'una altra manera. A banda de cantant, també compositor de les teves pròpies lletres, centrem-nos ja en aquest nou disc. De què parlen les lletres i quantes en tenim en aquest nou disc? Doncs mira, vaig començar a finals de l'any passat amb una llista de cançons interminables, tenia 15 o 20, i vaig anar reduint i vaig intentar que fos el disc bastant homogeni a nivell conceptual. Llavors, la recerca d'aquests espais de silenci, de tranquil·litat, la gent que no es pensi que estic buscant una meditació transcendental amb tot això, però m'hi poso a la meva pell, però a la pell dels altres, no? I que cadascú ho visqui a la seva manera i que la gent agafi el missatge de cada cançó i se la faci seu, no? I ho interpreti com ell vulgui, no? I se l'ha fet seu, el missatge? Se l'ha quedat? L'ha entès? Quins són els inputs que ha pogut traslladar ja al públic, al cantautor? Bé, l'altre dia m'ho estava comentant amb un amic, no, que s'ha escoltat les lletres i no se les ha llegit, però se les ha escoltat, o sigui, s'ha escoltat el disc amb les lletres així, cosa que jo no feia gaire, i em ho deia, no? Dic, ostres, és que potser sí que aquest noi és un expert en fugir a la muntanya i
i ausentar-se de tot, no? I crec que sí que és veritat que ho hauríem de fer més sovint, perquè no estem habituats a fer això, no? I jo crec que el missatge és aquest, de que la gent pugui fer una aturada en el camí, no? Desconnectar, posar-nos en modo avion, perquè m'entengueu. Ara, abans d'acabar... T'hem d'imaginar, perdona, Adrià, t'hem d'imaginar a l'hora de composar, a l'hora de treballar les lletres aïllat de tot? Doncs en aquest disc s'ha estat bastant després de sopar, a altes hores de la nit, en una habitació tancada, a foscor... S'ha cuinat d'aquesta manera, no? Aquest disc, i és la manera habitual de treballar que faig servir jo, però és que en aquest disc tinc amb més raó, no? I també quan he anat fora de vacances a algun lloc també prenc la llibreta o la gravadora i vaig gravant coses, no? Vull dir, s'ha fet bastant així. El David comentava que no t'imagines sense una guitarra. De fet, avui has vingut acompanyat tal com t'havíem demanat, perquè sempre ens agrada escoltar música en directe i ara ens interpretaràs un tema d'aquest nou disc. Quin és el que has escollit i per què? Bueno, aquest disc sí que és veritat que és una mica complicat portar-lo a nivell de guitarra acústica i perquè s'ha composat molt amb teclats, pianos, etc. Caixes de ritme... Però bueno, he escollit aquest tema perquè tinc dos o tres que encara els puc defensar una mica amb dignitat. I aquest que faré ara és La sort d'haver arriscat. Molt bé, doncs l'escoltem en directe. Si el viatge és l'èxit i és igual on vagis, potser ens cal mi caminar. Aprendrem dels mestres, serem bons alumnes i la sort ens somriurà. Quan el sol va ponent i la llum obri pas al destí, mai és tard ni d'hora, si l'excusa és bona, el que compta és no dubtar. I si al salt caiem o ens equivoquem, és la sort d'haver arriscat. Quan el sol va canent i la llum obri pas al destí, a descansar, recorda el que m'ha après, la il·lusió d'allò que hem fet, és un somni que hem viscut, un desig que conservem. Es dona ales per tornar a marxar.
Albert Jordà, el disc sortia el divendres, avui passes pel nostre programa. L'estrena oficial serà el febrer de l'any vinent a l'Espai Jove QC, però on et podrem seguir? On hem d'estar atents a tota aquesta agenda? A la web d'albertjordà.com. Com està de plena l'agenda? Bueno, es van omplint, ara estem en el moment de la promo, com ja veia, ja sabeu, i estem posant dates i crec que sortirà alguna cosa més pel desembre i bueno, anirem afegint al febrer, al març també hi ha alguna coseta fora de Tarragona, un parell, per cert, el mes de març, i o sigui que anirem complementant l'agenda amb moltes ganes. Doncs nosaltres, que des de Carrer Major ho anirem seguint per poder-ho explicar també a les nostres agendes, que cada dia fem una agenda, i això està molt bé, d'incorporar-hi obres, treballs, en aquest cas, dels nostres, de la gent de casa. Albert Jordà, gràcies per acompanyar-nos avui en directe a Carrer Major, el programa de les ràdios del Camp de Tarragona. Molta sort en la presentació, en la promo, en la projecció d'aquest cinquè treball. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. Que vagi molt bé. Gràcies. Fins la propera.